Són familiars de milicianes catalanes de les 5 que van ser afusellades a Mallorca el setembre de 1936. Ahir van anar a la platja de Sa Coma, al llevant de l'illa. Sí, perquè estaven abandonades totalment. No van poder reembarcar quan les tropes de Bayo van decidir retornar. Jo amb 20 anys em sentia valenta per anar-me'n a Barcelona a estudiar. Ella amb 20 anys s'atrevia a desembarcar aquí per lluitar per uns ideals. I te n'adones ara, amb aquesta història, si empatitzes molt. Una fotografia de les 5 i un diari que va escriure una d'elles va permetre elaborar la seva història en una investigació que reflecteix el documental Milicianes. Encara una mica aquest estigma de moltes de les dones que van participar activament de la Guerra Civil i que després van ser detingudes o no, però com a milicianes se les va tractar posteriorment de prostitutes. No? Van ser violades, torturades i finalment afusellades a Manacor. Avui se'ls ha fet un homenatge i els governs de la Generalitat i el de Balears han firmat un conveni per treballar conjuntament amb el programa d'identificació genètica. Moltes de les persones que hi ha a les fosses, doncs que podem identificar si compartim la informació. Es calcula que precisament aquí, en aquesta platja de Sa Coma, és on hi ha una de les fosses més nombroses, encara no oberta, del miler de soldats catalans enterrats a diferents indrets de la costa de Llevant. I el turisme com a metàfora, un turisme que ho tapa i ocupa tot, fins que cap als anys 90 un jove turista va trobar jugant en aquesta platja un crani. L'acord preveu que l'any que ve se senyalitzaran les fosses i es faran intervencions per convertir els indrets en espais de memòria, reflexió i divulgació. Margalida Solivella, TV3, Sa Coma.